Soc d'un poble a prop de Vic i coneixia l'entrenador de porters, vaig venir aquí a fer les proves durant uns dies, vaig veure que era un club molt familiar, molt pròxim i amb categories molt altes i veure que aquí tenia una projecció molt àmplia per fer. Vaig decidir vindre al Sant Cugat més que res perquè vaig pensar que era un molt bon equip i pensava que aprendria i aquest és el cas, que aprenc molt i a més estic molt content perquè també et tracten molt bé. Des de fora veia que era un club gran, que podia millorar molt com a jugador i també tema categoria perquè estava preferent. Les categories hi havia molta diferència, aquí són molt més potentes i aquí jugues contra equips com Barça, Espanyols. Fa bastants anys que tenim dos alevins preferents, dos benjamins preferents i és mitjançant això. De dilluns a divendres ens centrem 100% en la formació, quan arriba el cap de setmana canviem completament el xip, sabem que hem de competir, però sempre seguint els nostres ideals, que és sobre el joc associatiu. Com deia abans, molt familiar, és un club molt pròxim, que tothom et cuida, la gent molt amable amb tu. Per exemple, ja el primer any, quan quasi ningú em coneixia, sabent que venia de lluny, si et podia quedar a casa, si qualsevol problema que tranquils, que allà estaven. Sobretot el club el que ens ha fet millorar més és el bon ambient de treball, la bona amistat amb els companys, la bona amistat amb els diferents entrenadors, la facilitat per conèixer-los, per saber com treballen, de poder parlar amb ells, de poder parlar de futbol amb qualsevol company del club i sobretot la bona relació que hi ha a dins del club. Hi ha un ambient molt positiu, hi ha un ambient molt amable que et permet créixer tots els dies. A més, com a entrenadors, sobretot, ens permet créixer molt l'àrea de formació o metodologia a partir de les formacions internes que fem amb altres entrenadors o entre nosaltres, que ens permeten créixer tant com a persona com a entrenadors. Fem entrenaments per demarcació, per millorar la teva posició i també tenim bastant toc de pilota i gol de cara a porteria. Té una metodologia que fa l'Albert Ballesteros per millorar cada jugador i depèn de la posició t'ensenya coses diferents. Al club intentem transmetre un ambient molt competitiu en totes les etapes del club, pensant que el que més busquem siguin jugadors competitius, jugadors que vulguin guanyar cada setmana, que aconsegueixin mitjançant diferents formes el guanyar, sent equips que vulguin tenir pilota, vulguin disfrutar amb la pilota, vulguin ser ambiciosos amb pilota i protagonistes, i jugadors que quan no tenen pilota siguin molt agressius, molt competitius a nivell defensiu. Intentem que sobretot se'n reconeixi al camp com un equip molt competitiu i molt difícil de guanyar, tant a casa com a fora. Doncs no som un equip que vagi amb molta por, sempre pressionant a dalt, tant siguin primer any com segon any. Podem jugar de tres maneres, 4-3-3, 4-2-3-1 o 4-4-2. Contra els rivals més difícils solem jugar 4-4-2, però ens adaptem fàcil. L'estil de futbol que intentem buscar aquí a Sant Cugat és un futbol associatiu. Intentem fer l'entrenament mitjançant la pilota. L'hora i quart d'entrenament que habituem a tenir als equips és pilota, pilota i pilota. Si fem alguna tasca que sigui sense pilota la intentem fer uns minuts abans de començar els entrenaments i bàsicament això, un joc associatiu, que tots els jugadors o els membres de l'equip es sentin partícips d'aquest joc i intentar tenir la pilota.